Museu de Ceràmica La Rajoleta. Modernisme i ceràmica. La pell dels edificis. Treball previ a l'aula. Educació secundària obligatòria. On anirem? Esplugues de Llobregat. Esplugues és una ciutat que forma part de la comarca del Baix Llobregat i està situada al costat de Barcelona. Una ciutat ceramista. En el passat, tenia una gran tradició ceramista. Hi havia una gran producció de ceràmica gràcies al fet que les terres de la zona són molt bones per fer fang. El fang és un material natural que serveix per fer ceràmica. Què visitarem? Els museus d'Esplugues de Llobregat. Com la ciutat té aquesta tradició ceramista, es van crear dos museus que formen un conjunt molt important a Catalunya. Museu Can Tintorer, Museu de Ceràmica La Rajoleta. On farem l'activitat? Museu de Ceràmica La Rajoleta. La Rajoleta és el nom que li va posar la gent d'Esplugues a la fàbrica de ceràmica Pujol i Baucis. Avui és un recinte únic, amb gran diversitat de forns de ceràmica i un museu que explica la seva història. El museu ens explica com feien ceràmica fa 150 anys. La fàbrica Pujol i Baucis va ser una de les principals productores de ceràmica durant el modernisme. Què aprendrem? El modernisme. Entre finals del segle XIX i inicis del XX, es va estendre per Europa un nou estil que rebé diferents noms. A Catalunya es va dir modernisme. La natura i el món vegetal van ser la font d'inspiració principal de grans arquitectes i artistes. Què descobrirem? El procés creatiu. Veurem els passos necessaris per traspassar la natura a les arts i l'arquitectura. Pas a pas, seguirem el procés dels artistes des de l'observació directa fins a l'obtenció del producte final. Les arts aplicades i el modernisme. Les arts aplicades uneixen l'estètica amb materials senzills i objectes quotidians, embellint i decorant l'entorn. La ceràmica fou una art aplicada amb gran protagonisme. Es va aplicar a parets interiors i també a façanes. El trencadís fou una tècnica desenvolupada amb el modernisme. Podem veure la presència de la fàbrica en aquest trencadís que forma part dels bancs del Parc Güell. Quina activitat farem? Modernisme i ceràmica, la pell dels edificis. Visitarem l'antiga fàbrica Pujol i Baucis, on descobrirem el procés creatiu dels artistes modernistes. I entre tots i totes, crearem el nostre trencadís modernista. Us esperem!